Bona nit. Des de fa uns quants mesos, milers de ciutadans de Hong Kong surten al carrer a protestar. Ho fan perquè després de 22 anys de passar de ser una colònia britànica a una regió autònoma de la Xina, veuen amenaçats els seus drets i llibertats. En qualsevol moment i en qualsevol lloc d'aquesta ciutat, centenars d'activistes tallen els principals carrers, aixequen barricades i s'organitzen per fer front a la policia. És la desobediència civil que suposava la llei d'extradició a la Xina fins que Carrie Lam, la governadora de Hong Kong, va decidir retirar-la. Però les protestes han seguit per exigir el sufragi universal, l'aprofundiment dels drets democràtics i l'autogovern. Les manifestacions pacífiques han anat canviant de signe l'últim mes i la policia ha respost amb una contundència que ha provocat centenars de ferits i detinguts. Aquesta mateixa setmana, un policia ha disparat a un manifestant que es debat entre la vida i la mort just quan la República Popular de la Xina celebrava els seus 70 anys. Aquesta revolta és el pitjor malson de Pequín perquè Hong Kong ha dit ben alt i clar que la seva és una lluita de tot o res. Ara mateix sembla una tarda de dissabte qualsevol a Hong Kong. Però de sobte comencen a sortir activistes de l'estació de tren i es posen a tallar aquest gran nus viari. D'aquesta gent en diuen netizens, de net citizens, ciutadans connectats. Han organitzat aquest acte de desobediència civil per mitjà d'una app encriptada. Tallarem això i marxarem. I després us n'anireu? Sí, marxarem. És com una flash mob. Una flash mob? Sí. Els que aixequen les barricades són l'avantguarda del moviment. Fan servir paraigües per amagar la seva identitat. El motiu per anar tots vestits de negre és que no volem que ens identifiquin, perquè estem practicant la desobediència civil. Nosaltres sabem que estem infringint algunes lleis en nom de la justícia i també sabem que si la policia o l'Estat ens identifica, ens acusaran. Amb la rotonda tallada, segur que la policia no tardarà a arribar. Han decidit que si se separen serà més fàcil guanyar contra la policia. Els antiavalots arriben i comencen a disparar gasos lacrimògens. Els policies han vingut disposats a actuar. Però aquí no hi ha ningú per detenir. Els activistes s'han fet fonedissos. Això només ha sigut la primera actuació de la nit. Saltant-se les prohibicions de la policia, diferents grups actuen en altres llocs de la ciutat.
Els activistes apareixen a 10 quilòmetres del primer tall de carrers, a Nathan Road, una de les zones més comercials de Hong Kong. S'han de moure constantment. Desapareixem i després tornem a aparèixer. Venim aquí. És la decisió que hem pres quan érem a la rotonda. Els activistes fan servir pseudònims per amagar la seva identitat. El Tom és un enginyer de 24 anys que de dia treballa amb americana i corbata a l'illa de Hong Kong i de nit és un dels activistes de primera línia. Jo corro. Com que corro de pressa no em passa res. Tens por que et detinguin? Tinc més por de perdre la llibertat, la veritat. Que em detinguin no em fa por. Però és pitjor la por que la Xina ens prengui la llibertat. Hong Kong ha pogut tenir moltes llibertats que no són possibles a la Xina continental. La independència judicial, la independència del funcionariat i també la llibertat de premsa i la llibertat d'expressió. Tot això són coses que els ciutadans de Hong Kong havien tingut tradicionalment, però des de fa uns quants anys aquestes llibertats s'han anat restringint. No és la primera vegada que aquests ciutadans surten al carrer. L'any 2014 va aparèixer el moviment dels paraigües, que reclamava unes eleccions autènticament democràtiques a Hong Kong. Després del moviment dels paraigües, van començar a limitar qui es podia presentar a les eleccions i a jutjar molta gent que havia participat en les protestes i coses per l'estil. Crec que llavors va ser quan el món es va començar a fixar en aquesta situació. Seguint la línia dura que va marcar el president Xi, es van deposar parlamentaris i se'ls va apartar del càrrec. 14 activistes, entre els quals jo mateix, vam ser empresonats durant uns quants anys. Al mes de març d'aquest any, quan Carrie Lam, la cap de l'executiu de Hong Kong, va presentar una nova llei que permetria que els hongkonguesos fossin extradits a la Xina continental i jutjats per la justícia del règim de Pequín, la gent es va aixecar. No extradition to China! No extradition to China! Es calcula que al juny 2 milions de persones van participar en una manifestació contra el projecte de llei, la més multitudinària de la història de la ciutat. El govern va suspendre el projecte de llei, però es va negar a retirar-lo oficialment, cosa que va irritar encara més molts hongkonguesos. Quan van sortir els 2 milions de persones i el govern es va continuar negant a adreçar-se directament al poble o a respondre, van pensar, si el govern es nega a respondre al poble, això és un problema estructural que només es pot resoldre amb democràcia. L'1 de juliol, el dia que va fer 22 anys del retorn de Hong Kong a la Xina per part de la Gran Bretanya, els activistes van entrar al Lek Co, la seu del Parlament de Hong Kong. El parlamentari Fernando Cheung va intentar evitar l'entrada dels activistes. Quan vaig veure que la multitud intentava entrar al Lek Co, que volia trencar la porta de vidre, vaig pensar, no, això no pot ser, perquè qualsevol mena de violència, encara que no fos dirigida contra cap persona, podia fer que el moviment perdés la seva força i el suport popular. La societat de Hong Kong és molt pacífica. Ells es volien sacrificar per provocar canvis. Volien que els detinguessin. Per mi va ser molt trist veure un munt de joves a qui no veia cap sortida.
Els activistes van entrar a la cambra i van anunciar les seves exigències al govern. Es notava que triaven amb molta cura el que destrossaven. Tot eren símbols d'un poder polític que ha tingut una actuació infame. A més, es va veure que enganxaven cartells que deien «No feu malbé els llibres de la biblioteca, no feu malbé les antiguitats, no som lladres, pagueu-vos les begudes, sisplau». Crec que allò va desfer la resistència de moderats, de molts partidaris de la democràcia. A dins de l'edifici hi havia una columna i hi havien pintat amb spray en xinès «Vosaltres ens heu ensenyat que l'acció pacífica no dona resultat». Penso que molta gent també ho creu. El moviment va afegir una reivindicació molt important a la seva plataforma, el sufragi universal, la democràcia per a Hong Kong. En molts aspectes, ara Hong Kong sembla una ciutat en plena rebel·lió. S'hi veuen manifestacions de gent gran, protestes d'advocats, o de personal sanitari i vagues de funcionaris. Ciutadans de molts sectors de la societat s'han afegit al moviment. Les manifestacions pacífiques són gairebé diàries i els activistes de primera fila vestits de negre poden aparèixer en qualsevol moment disposats a enfrontar-se amb la policia. El moviment no té un lideratge oficial. Els activistes voten en línia per decidir quines actuacions faran. Per votar, fem servir un sistema en línia perquè tothom hi pugui participar. Crec que això és un exemple d'una manera de funcionar d'una societat democràtica. Votar pot ser una manera pacífica de decidir-ho tot. Qualsevol que tingui un compte al fòrum en línia, que fem servir molts de nosaltres, pot llegir les idees que porta la gent i pot respondre votant-hi a favor o en contra o fent comentaris per millorar-les. El Tom participa amb els activistes de primera fila en l'acció d'avui. Munten barricades al centre mateix de la ciutat. Intentarem defensar-les com puguem. Però si no podem, per evitar que ens detinguin i ens facin mal, ens farem enrere. Això ho fem amb la intenció d'evitar que la policia carregui contra nosaltres quan arribi. I què hi ha allà? La central de la policia. Ah, la comissaria principal. És a uns 200 metres d'on som nosaltres. Els activistes fan servir làsers per molestar els policies i per neutralitzar el que creuen que són càmeres de reconeixement facial. Ara els activistes es comencen a retirar perquè la policia ja es veu des d'aquí i sembla que ve directament cap on som nosaltres. Els maons i els còctels Molotov formen part de l'arsenal que utilitzen aquests activistes.
Quan la policia avança, els activistes entren al metro. Els gasos lacrimògens que han disparat a prop de l'entrada han començat a arribar a l'interior. Els activistes es comencen a dispersar en direccions diferents a una velocitat sorprenent, seguint el lema del moviment, que és Be Water, sigues aigua, perquè l'aigua no té forma. Aquesta manera de ser flexible és el que significa realment sigues aigua. Quan ens ataquen ens dispersem, desapareixem. Així no ens fan mal. Ens escapem o ens retirem junts i després anem a continuar la protesta en un altre lloc. Ja fa setmanes que duren les protestes, però avui la policia ha canviat de tàctica. Uns policies de paisà disfressats d'activistes ataquen un jove. En un altre lloc, una noia ha rebut un cop a l'ull. Al metro, la policia dispara gasos lacrimògens a pocs metres dels caps dels activistes. I després els empenyen avall per les escales mecàniques i els peguen. Crec que diumenge al vespre la policia va cometre un error de càlcul molt greu. Les actuacions que va fer la policia aquella nit van ser totalment innecessàries i només van servir per tornar a escalfar l'ambient. Abans, la policia de Hong Kong es considerava la millor d'Àsia. I, en general, la gent estava força orgullosa. Però des de fa unes setmanes s'ha vist una pèrdua total de confiança en la policia. En alguns casos, s'han utilitzat les tríades, que són bandes mafioses, per pagar els manifestants, i la policia no hi ha intervingut. La gent creu que la institució del cos de policia ja no es dedica a salvaguardar l'ordre públic, sinó que fa tasques polítiques. Una revolta popular com aquesta és el pitjor malson de Pequín. Per això està fent una campanya de la por constant. I, per exemple, acumula efectius militars i tancs a la frontera amb Hong Kong o fa demostracions de les seves tècniques de control d'aldarulls. També ha afegit més tropes del continent a la guarnició que l'Exèrcit Popular d'Alliberament té destacada de manera permanent a l'illa. Els polítics pro-Pequín s'esforcen per descartar les possibilitats que soldats de l'exèrcit comunista es despleguin pels carrers de Hong Kong. No crec que l'Exèrcit Popular d'Alliberament intervingui per resoldre la situació, perquè confio en la policia de Hong Kong i en el govern de la regió administrativa especial. La dificultat que té ara el govern és que veu les reivindicacions de la gent. Però tot aquest moviment no té líders. Els altres moviments pels drets civils tenien líders, i si hi ha líders al moviment, el govern pot parlar amb ells, dialogar-hi i negociar-hi. Si no hi ha líders és perquè el govern que vostè defensa els ha empresonat. Bé, És veritat. Ja s'ha vist que qualsevol que aparegui com a líder del bàndol pro-democràcia acaba a la presó.
Qualsevol persona que hagi tingut alguna actuació contra la llei, com que estem en una ciutat sota l'imperi de la llei, serà sotmesa a un judici just per part d'un tribunal. Com que temen la força de Pequín, aquests activistes estan desmantellant un dels nous fanals intel·ligents que creuen que el govern central pot utilitzar per vigilar-los. No volem aquests fanals de vigilància. No volem que ens espiïn a qualsevol lloc, ni que vegin tot el que fem. Irritats per la brutalitat de la policia, els activistes decideixen fer un pas més i tancar l'aeroport internacional de Hong Kong. Una de les qui intervé és la Yo-Yo, una universitària. Com que sabem que les manifestacions pacífiques ja no serveixen, o que només serveixen per expressar la solidaritat entre nosaltres, estem provant maneres diferents de pressionar el govern perquè faci cas de les nostres reivindicacions. Com que no han atès les nostres reivindicacions, volem explicar a la gent per què estem lluitant. Amb aquesta manera pacífica de protestar, volem difondre els nostres missatges a la gent de tot el món, fins i tot els que venen de la Xina continental. A última hora de la tarda, han tancat un dels aeroports amb més trànsit del món. Han rebut molts donatius per contribuir al bloqueig. Menjar, aigua i fins i tot diners per als bitllets de tren. El Gotham va néixer a Hong Kong, però els seus pares són de la Xina continental i estan en contra que ell hagi vingut aquí. Els meus pares estan a favor de la Xina i quan surto a manifestar-me no els hi agrada gens. Crec que els meus pares són com els científics que a l'època de Galileu creien que la Terra era plana. Són gent que s'ha dormit i no els pots despertar. Si parles amb ells, encara s'enfaden més. Viure en el règim del Partit Comunista és sufocant. Si hagués de viure en un lloc on no hi hagués drets ni llibertats, ni tan sols drets humans, crec que preferiria morir-me. Avui és el segon dia que l'aeroport està bloquejat i la tensió no para de pujar. Els activistes criden "Ho sentim", els passatgers enfadats. All passengers are advised to leave the terminal buildings as soon as possible. Please don't make me angry. We don't want chaotic situation. Don't make us angry. S'ha instal·lat la paranoia perquè la policia s'ha infiltrat en les protestes. Encerclen un home que sospiten que és un policia de paisà. Després de descobrir que la seva documentació és de la Xina continental, el lliguen i alguns activistes el comencen a atacar. El seu calvari s'emet en directe pels mitjans de Hong Kong. L'home perd el coneixement i la gent no deixa que els infermers l'evacuïn. Com que es tem per la seva vida, la policia intervé.
La multitud ha encerclat els policies que han vingut a l'aeroport per intentar salvar aquell home. Estan intentant treure'l, però la gent no deixa passar la llitera. A fora s'acumulen activistes per enfrontar-se amb la policia. Arriben reforços. Un espectador, Richard Chan, es planta entre els activistes i la policia. Jo em vaig posar al mig, amb la intenció d'impedir que hi hagués més enfrontaments entre els dos grups. Em pensava que la policia no em faria res. Per la manera com anava vestit i per la meva edat, creia que la policia no faria servir gaire violència. Però el ruixen amb gas pebre. A dins de l'edifici, la multitud detecta un altre home sospitós de ser un espia xinès. Demana ajuda i em suplica que continuï filmant. Però se l'enduen lluny de la meva càmera i li peguen abans que deixin entrar els infermers perquè se l'enduguin. Al final resulta que és un periodista que treballa per al Global Times, un diari estatal d'orientació comunista. Al final de la nit, molts membres del moviment creuen que els activistes han fet mal a la seva causa. L'odi crida l'odi. I això és el que hem vist. Hem vist una escalada de la violència als dos bàndols. El que heu vist aquesta nit a l'aeroport no és representatiu de la campanya. Nosaltres no excusem la violència. Volem lluitar contra la violència. L'endemà, el moviment convoca una votació i la majoria vota per demanar perdó. Crec que els activistes, i jo també m'hi compto, vam cometre un error. Rebre atenció mèdica és un dret humà i sempre s'hauria de permetre, encara que es tracti d'un enemic nostre. Penso que els activistes hem après dels nostres errors i això no tornarà a passar. Els partidaris de la democràcia reclamen que es torni a les tàctiques no violentes. Si aquest diumenge hi ha una manifestació molt pacífica, podrem demostrar al govern que encara som molt pacífics
I així el podrem pressionar. De vegades podem ser radicals, però també podem ser molt pacífics si s'atenen les nostres reivindicacions. Però el missatge és que cap de nosaltres abandonarà la lluita. Hem de continuar lluitant, no hi ha... Aquesta és la nostra última partida. És ara o mai. Sota una forta pluja, més d'1 milió de ciutadans expressen el seu suport al moviment. Ningú es pot imaginar que Pequín permetrà que el poble de Hong Kong tingui una democràcia. Però tampoc ningú s'havia imaginat que a Hong Kong poguessin sortir a manifestar-se 2 milions dels 7 milions d'habitants. A la gent de Hong Kong li agrada crear miracles i provocar el canvi que vol. Jo m'imagino i somio que algun dia veurem que Pequín i la resta de la Xina viuen la mateixa situació. Potser serà difícil i potser serà violent, tot i que espero que no. Però la lluita a Hong Kong pot ser un exemple molt bo del que podria passar a la resta de la Xina. Espero que el moviment de Hong Kong serveixi de far. Podem viure una vida millor i no limitar-nos a sotmetre'ns al terror de Pequín. Gairebé 1.000 ciutadans de Hong Kong han estat detinguts durant els últims 3 mesos. I a molts els poden condemnar a anys de presó. El problema real és que, tot i que des de fa 3 mesos han sortit milions de persones al carrer i que s'ha tornat a les formes de protesta pacífiques, el govern no s'ha mogut ni un mil·límetre. No ha fet cap mena de concessió. Sembla que encara no escolten les nostres veus. Això és molt trist. Divendres, les autoritats comencen a detenir diversos activistes pro-democràcia de primera fila. Joshua Wong és un dels detinguts i acusats. La situació es manté invariable i la violència torna als carrers de Hong Kong. Estic molt preocupat. No sé mai si són valents o si és que han perdut el seny. Ho dic en el sentit que no veuen cap futur, ni tenen cap esperança. Pensen que aquesta és l'última batalla i que si aquesta vegada no lluiten fins al final, s'haurà acabat. Dissabte al vespre, els activistes desafien les prohibicions imposades arreu de la ciutat i tornen a sortir al carrer. Com que no es volen dispersar, la reacció de la policia és d'una brutalitat sense precedents.
Veiem que cada vegada es recorre més a la violència. Veiem amenaces d'intervenció per part de Pequín. És realment difícil veure-hi alguna sortida. Crec que pels ciutadans de Hong Kong tot això és inimaginable. Ningú es pensava que ara ens trobaríem en una situació en què hi ha batalles campals als carrers cada cap de setmana. És inexplicable. Tenim el mateix objectiu. Estem units i el que tenim al davant és enorme. Perquè el govern xinès té molts recursos per controlar-nos. Però no tenim por, perquè Hong Kong és casa nostra. És l'únic que tenim. Crec que en aquesta situació lluitar per la llibertat és el meu destí i que no ens rendirem mentre ens quedi alè.